concepte de botiga de golf urbà es va presentar fa uns dies a la ciutat comtal. Golf Studio Barcelona va realitzar la seva posada de llarg aquesta setmana passada amb la presència d'àmplia representació del món del golf català a la nova seu d'aquesta botiga situada al carrer d'Equador de Barcelona. A l'acte hi va ser present el vicepresident de Relacions Institucionals de la Federació Catalana de Golf, Ramon Noguer, l'impulsor del projecte, Andrés Herburo, el responsable de la botiga barcelonina, Andrea Rizzi, el conegut actor Jordi Ríos i els professionals de golf, Mireia Prat i Gerard Piris, entre d'altres. Abrir una tienda en Barcelona era asignatura pendiente para Golf Studio, ya que Barcelona es uno de los mercados con más jugadores de golf en España, en campo largo i en pitch and pad. Molts metres quadrats al centre de Barcelona, amb una botiga multimarca i que està disposada a oferir bon producte i a molt bons preus. El que li demano a una bona botiga és que tingui de tot i que ho tingui del moment. És a dir, busco una marca en concret, busco un pal en concret, no aquella cosa de sí, t'ho demanaré. No, ho vull ara, perquè som tossuts. La tienda Golf Studio tiene un concepto de tienda 360 grados. Eso significa que el golfista puede llegar aquí y comprar todos los productos que necesita para jugar al golf, desde ropa técnica hasta un palo de golf hecho a medida. Saps què passa? Que quan s'estrena una botiga, tot és nou, el taller és nou i és impecable, és com d'agrair. M'ha sorprès que hi hagi tanta varietat i per començar amb uns preus tan guapos. Uno de los puntos diferenciales y el principal que tenemos es el taller. En todas las tiendas de Golf Studio de España, tanto en el Puerto Santa María, Club de Campo, Madrid y Barcelona, tenemos un Club Maker certificado. El tracte a Golf Studio jo crec que és excel·lent, que són molt bons professionals. Jo en el meu cas he estat provant una mica el Drive M2 que estic jugant aquest any, el del 2017, de TaylorMade. I en quant al taller de reparacions que tenen, he estat canviant un grip de pads, que és el que m'han posat aquí a Golf Studio, és el Lamkin, un dels últims models de grip de pad. La comunicación de la Federación Catalana creo que es una de las más innovadoras que hay entre todas las federaciones de España y también eso nos puede ayudar a llegar a muchos más clientes. Golf Studio Barcelona és un dels patrocinadors de la Federació Catalana de Golf i que ofereix a tots els federats catalans avantatges importants i els que convida a visitar la botiga recentment inaugurada.